any i 5 mesos de fets oberts. Però clar, ve la lluita de més enllà. La botiga sí, és una botiga de marxandatge i de regal de Catalunya i sobiranista, però bàsicament aquí el que es fa és molta política i molt d'anar explicant a la gent els seus dubtes, el per què passarà, què deixarà passar, explicar la història de Catalunya, que hi ha molta gent que la té completament trastocada per culpa de la història que ens han explicat el franquisme, o perquè no hi havia medis en les seves edats, i així va ser la idea d'obrir la botiga. I llavors això va sorgir en plan parella i després es va anar ajuntant la resta de la família i s'ha convertit en una empresa familiar. És a dir, lluitadors, familiar, i llavors un mes dels que estem lluitant i a més donant a oferir gènere per la gent. I es nota el canvi, bastant. Des que jo vaig començar amb la lluita, amb parades al carrer, que quan ens veien amb la independència com tiraven enrere i passaven així, saps, al costat, que no es veiés gaire, a cada gent t'aborda quan vol alguna informació o alguna cosa. Doncs al Nadal, per les festes, nosaltres ara per Halloween no ho fem la castanyera, lògicament, ja ens posarem una castanyera, castanyes, les disfresses pels nens, a cada Nadal hi ha les funcions de teatre, tenim els pastorets, tot el que pugui relacionar amb Catalunya, que puguem oferir, ho fem, per Nadal regals, a dojo, i a l'estiu bastanta tranquil·litat. Però hi ha un ritme d'estelades constant. Hi ha molta gent que diu, no, jo vull la senyera i vull l'estelada. Doncs és el lògic, o sigui, tu lluites, però la teva bandera és aquesta. Com a independència plegaria, la meva botiga què es podria quedar? Doncs una botiga catalana, de cultura catalana, de tradicions catalanes, i està, escolta'm, tenim els castellers, les sardanes, els bastoners, els diables, el tió, tenim la tira de coses que durant tot l'any una botiga pot anar generant. Records catalans, ceràmica, hi ha de tot. Que no, que quan s'acaba la independència la gent s'ha de llaurir, doncs reciclarem la botiga d'una altra manera o ens autoreciclarem altra vegada. Ja ho hem fet una vegada, doncs tornem a fer-ho. Jo encantada de la vida. Sé que en un parell d'anys crec que ho tindrem ja el sac i ben lligat el tema. Espero.